Ells estan ahí. Sempre estan ahí. Són aquells que han perdut la raó. Són aquells que han perdut la seva humanitat. Antany van ser com nosaltres, però la vida s'acarnissà amb ells, maltractant els seus cossos i les seues ments, negant-los allò del que molts altres gaudien sense ni tan sols valorar, i després de molts patiments van sucumbir a la crueltat del món, davant la indiferència dels ja acomodats. Les seues ànimes van ser devorades per atroços i atziacs esdeveniments. Les seues ments van ser consumides per anhels de rescabalament insatisfets. Les seues vides finalment es van extingir entre crits i pesars, per a ressorgir com les insondables presències el nom de les quals ningú no pronuncia, l'existència de les quals alguns coneixen però molts pocs s'atreveixen a admetre, apesarats. Però existixen, no són desvariejaments. Jo ho sé. I qui ets tu ara per a tractar de resistir-te a la corrupció del seu malèfic influx, per a només pensar en enfrontar-te a l'horror de la seva ominosa presència? Quan tanques la porta de la teua habitació, quan tanques la porta del teu lavabo, ells estaran ahí, observant des de l'altra banda de la porta, esperant, ansiant el que ja no tenen. Però quan obrigues novament la porta no estaran. Només pot ser cregues veure una fugaç ombra. Només pot ser arribes a entrellucar una sobtada presència. Ja no hi haurà res, però sentiràs créixer la inquietud al teu interior. Són les sordes passes que escoltes darrere de tu quan camines pel passadís de ta casa en la nit. Són les fugaces siluetes que veus en l'espill, en el cristall de la vitrina, en la pantalla del teu ordinador, darrere de tu. Però quan mires, quan et gires, ja no hi haurà res, perquè no volen que els veges, almenys no de moment. Però no tingues cap dubte, estan ahí. Tu no pots veure'ls, però els animals sí, perquè ells poden distingir coses que els sentits humans no. I si veus que la teua mascota es queda mirant fixament un punt, és perquè ahí hi ha quelcom que els teus ulls, que els teus sentits no perceben. I pot ser que siga quelcom que t'observa, que t'espera, que et busca. El seu mal s'estén ja pel món, invisible als nostres ulls encegats per la brillantor de les pantalles i la supèrbia de les torres d'acer i cristall. Creix als racons foscos i llòbrecs, entre les tenebres on no arriben els esplendors d'una fal·laç societat, l'enlluernador fulgor dels quals no aconsegueix dispersar, estenent els seus corruptes fils per les arrels de la ciutat, desconegut per a la majoria, negat per alguns descreguts, conscientment ignorat per uns pocs poderosos. I és eixe mateix desconeixement el que permet que aquest malaltís miasma s'estenga lentament però constant entre les entranyes de la decadent civilització. Una a una sucumbeixen les seues víctimes. Fins ara no són moltes, però cada dia que passa noves innocents ànimes turmentades per ells són captivades i finalment devorades per la seua inextingible i incognoscible maldat, esvaint-se inadvertidament en un insondable buit sense que els sorpresos i consternats coneguts del desventurat comprenguen el que ha succeït, perquè la seua perversitat no coneix cap límit, i el seu vil aguait només conclourà quan qualsevol vestigi, qualsevol record de joia i bullícia, de vida mateixa, s'haja esvaït, i en el món només resten el lànguid silenci i l'anguniosa quietud de la seua infausta obra, i la seua insadollable amargor, i la llobreguesa de la seua ubiqua presència. I ara et busquen. T'estan buscant en aquest precís moment, perquè ells habiten una realitat paral·lela, una realitat diferent a la nostra. Et busquen. Anhelen allò que ja no tenen, allò que els va ser arrabassat de manera injusta i cruel. Durant un temps podràs evitar-los, ja siga per ignorar encara la seva existència o per voler encara romandre sec i negar el que és innegable, eludint l'atziac desenllaç. L'infaust destí, però, acabarà arribant, inexorable, i llavors començarà de debò la calamitat. Al principi ja no evitaran que els veges, i es manifestaran obertament davant de tu, almenys momentàniament. Els distingiràs al final del passadís, en encendre la llum, en obrir una porta, en girar-te, a l'espill. Podràs veure les seues pertorbadores faccions, escoltar els seus esgarrifosos xiuxiuejos, escoltar com et criden,
Pot ser que fins i tot avancen algunes passes cap a tu mentre sents com el teu cos queda paralitzat pel malsà influx de la seua mera presència, i llavors s'esvairan en el buit tan sobtadament com van aparèixer. Però el record de la seua aparició i el desassossec del coneixement de la seua existència ja no t'abandonaran, i els podràs distingir fugaçment en les ombres en qualsevol moment, estigues on estigues, mentre escoltes incessantment el seu xiuxiueig entre els sons de la vida quotidiana. La inquietud i el temor pel seu aguait i la certesa de la seua incerta proximitat, fins i tot en els cada cop més escassos moments en què no els veges, t'acompanyaran ja en cada segon d'una vida convertida ara en un infern tal del que la mateixa mort començarà a semblar l'únic i fins i tot anhelat alliberament, mentre la teua enteresa d'ànim, el teu seny, la teua serenitat, les teues mateixes esperances de salvació es van esquerdant gradualment. Familiars, amics i companys de treball notaran la incomprensible creixent torbació d'aquell aguaitat per ells, però tal és la seua angoixa i pànic que només respondran amb evasives a les preguntes sobre el que els passa, refusant parlar sobre el que realment els està succeint, tement que només mencionar l'existència d'aquestes demoníaques i insondables entitats faça que es manifesten ahir mateix. Durarà dies, algunes setmanes amb sort. La llum del sol serà incapaç d'alleujar la teua angoixa, de dissipar l'opressiva ombra de la seua ubicua presència, però la nit serà encara pitjor, car la foscor serà l'herald del seu adveniment i de la inexorable fatalitat que plana sobre la víctima, perquè s'esmunyiran en la teua habitació, s'esmunyiran en els teus somnis, violentant els teus més recòndits pensaments, de manera que dormir serà cada vegada més difícil, fins i tot amb la més brillant llum al costat del llit, i quan l'esgotament acabe per vèncer-te, pertorbadores visions i abominables malsons irrompran i envairan el teu delejat i fràgil repòs, negant-te'l, fins que et despertes panteixant i terroritzat, i agrairàs amb totes les forces del teu ésser que no t'hagin trobat. No encara, però acabarà succeint. Arribarà el moment en què finalment et troben, perquè una volta més et despertaràs en meitat de la nit, presa de l'agitació, i per un segon pensaràs que és una de tantes ocasions en què ha ocorregut el mateix. Però aviat sentiràs un hàlit desconegut al teu voltant, un calfred als teus ossos i un sobtat neguit causat per l'angoixós pressentiment de la vaga amenaça d'una ombrívola i indefinida presència. Tal serà la teua torbació que cap membre ni cap múscul del teu cos respondrà a l'agònic i incontenible desig d'escapar. Alguns descreguts ho anomenen paràlisis de la son, però en aquesta ocasió serà quelcom molt més sinistre que una simple descoordinació sensorial. Són ells. I serà llavors quan tot conclourà. Ningú no sap amb certesa què els succeeix realment a les víctimes d'ells, car s'esvaeixen en un nebulós i insondable buit, en un luctuós oblit, com a macabra consumació dels dissortats esdeveniments narrats. L'única cosa que ells deixen després de la seva obra és un dormitori completament destrossat, la incògnita sobre el fatídic fat d'aquell al que han estat martiritzant i el dolorós record d'un enigma irresoluble i incomprensible per a aquells que coneixien a qui ha sucumbit a la perversa obra d'ells. Ells ja estan ací, perquè t'han trobat.